2019年1月19号，一场声援受迫害基督徒的集会活动在西班牙巴塞罗那举行，强烈谴责在中国等国家发生的严重侵犯宗教自由的暴行。 Les dictadures, ho hem vist ara, en el cas de Rússia, ho hem vist en el cas de Xina, són molt perillosos aquests aquí. 1月19号上午，上百名参加活动的人士聚集在巴塞罗那凯旋门。巴塞罗那是西班牙第二大城市，也是加泰罗尼亚自治区首府。此次活动由正义与和平、基督徒废除酷刑的行动、加泰罗尼亚普世中心等组织共同发起。加泰罗尼亚政府的宗教事务主任马勒瑟里·约翰、人权活动家阿卡迪·奥里贝勒斯出席参加。 活动开始前，意见和宗教信息月刊的主任卓迪·伊斯特里·波伊首先做了发言，指出在人权和信仰遭受迫害的团体中，基督徒受迫害最为严重。Però pensem que dintre de les vulneracions que hi ha avui dels drets humans, n'hi ha una que encara és poc coneguda i que no té prou visibilitat, que és la persecució i les víctimes que hi ha amb motiu de les seves creences. Són persones que per la seva religió són perseguides, són discriminades, són amenaçades, han de deixar casa seva, han d'emigrar i, en molts casos, també són assassinades. Per això, com a entitats cristianes, en aquest acte posem l'accent en la persecució dels cristians. Però no vol dir que estiguem oblidant la gent que pateix persecució per altres creences. És un acte amb solidaritat amb tothom qui pateix per les seves conviccions. Amb tothom, pensi el que pensi, i cregui el que cregui. Hi ha 50 països, segons Open Doors, que persegueixen els cristians, però nosaltres en triarem en aquest resum els casos i països que ens han semblat més rellevants. El primer país que enumerarem és Algèria. 随着发言人将一个个迫害基督徒的国家以及他们迫害基督徒的事实曝光，那些基督徒被残害、杀戮的场景似乎就在眼前。 现场的气氛格外凝重，人们表情严肃，都在认真倾听。在说到中国的宗教迫害情况时，发言人强调了受迫害最为严重的全能神教会。 El Partit Comunista Xinès persegueix cada dia més a les creences religioses. Demolició de creus, destrucció d'esglésies, prohibeix als menors entrar a les esglésies, obliga els budistes tibetans a cantar l'himne nacional i a posar la bandera nacional. Empresona a milions de persones del poble iugur en camps de reeducació. L'Església de Déu Totpoderós, ens ho han dit algunes persones que han vingut aquí i ens han donat aquestes dades, entre l'any 2011 i el 2013 van ser detinguts i detingudes 380.400 persones. El govern xinès ha torturat també i ha sentenciat 43.640, de les quals 91 persones cristianes van morir. 多年来，中共还制造了许多假新闻作为借口，镇压迫害全能神教会。 尽管中共的这一行径已被多个西方人权组织和专家揭露曝光，意大利佩卢贾法庭也通过调查证实中共对全能神教会的指控是不成立的，但中共仍无视谴责，加剧对全能神教会基督徒的迫害。2018年12月，在西班牙举行的国际人权会议期间，一直关注中国人权的瓦伦西亚大学何塞·伊里亚斯·艾斯特夫教授在接受记者采访时明确表示。 El caso de la Iglesia Todopoderoso es uno más que se añaden a toda la historia de tragedias y gravísimas violaciones de derechos humanos. Pues eso es lo que hay que combatir. Uno de los combates en materia de derechos humanos es combatir la desinformación o manipulación de la realidad. Y eso es uno de los trabajos más importantes. O sea, hay que trabajar e informar a las autoridades, tanto a nivel europeo como a nivel nacional, para que sepan realmente cuál es la realidad en China y de esta iglesia, porque de lo contrario lo fácil es creerse la versión oficial del Partido Comunista Chino, pero desde hace décadas ya sabemos que esa visión del Partido Comunista Chino no se ajusta en lo más mínimo a la realidad y una vez más se repite en un caso más. La verdad del Partido Comunista Chino no es la realidad ni mucho menos, sino todo lo contrario.
es una justificación para una sistemática violación de los derechos humanos. 在巴塞罗那举行的这次声援受迫害基督徒的集会结束时，主办方再次谴责包括中国在内的严重迫害宗教信仰的国家，并为此呼吁。 El secretari general de les Nacions Unides i a tots els caps d'estat dels països membres per fer arribar la nostra extrema preocupació i la nostra condemna davant les greus i creixents violacions del dret humà a la llibertat religiosa i de consciència que tenen lloc en un gran nombre d'estats membres. Promoure una reacció de la comunitat internacional sobre aquesta greu situació, a fi que impulsi urgentment els mecanismes i les mesures pertinents per aturar i prevenir aquestes abominables intents d'extermini, les agressions i les discriminacions. Sense una acció enèrgica, continuaran. 此次声援活动现场总共宣读了50个国家的基督徒遭受迫害的情况，每宣读一个国家就放飞一个气球。一位发言人表示，这些自由飞向天空的气球，既缅怀那些因坚守信仰受迫害而死亡的基督徒，同时也表达人们对信仰自由与和平的期盼。东方之光记者曾新，西班牙报道。